Muixerangueres, membres de la premsa i, en definitiva, a tot el públic assistent. Excusar la presència del senyor alcalde, de regidors, perquè avui hi ha un plenari a l'Ajuntament. També hi ha altres persones que m'han anat disculpar, com Enric Llop i alguna altra persona que tenien gust d'estar així però estan fora i no poden vindre. Després ja li passaré jo a les que m'ho han dit. Jo voldria començar parlant del motiu perquè s'ha fet aquest llibre. Va ser pensant que en una llei tan important per a la Muixeranga devia de tindre un record per al que durant tants anys es va fer les felicitacions de Nadal de la Muixeranga. A més, hem afegit, a part dels dibuixos, una secció dels dibuixos que va fer coneguts, amics i familiars. Com era home de moltes inquietuds, ell es va sorprendre quan va fer el llibre de Fulles Seques, aquell que mos va portar a la nostra joventut des que som més majors, de la fira, dels barracons, de l'hostal i de totes les històries de bandolers i tot això que ens contava ell, que ens feia tan atractiva, i això és el que ell tenia la faceta eixa que ens va sorprendre quan va fer aquest llibre, que va llegir molta gent i molta gent jove no el coneix. També va sorprendre molt la seva faceta de colombaire, una persona que de la seva categoria que es reunira gent del camp, llauradors, gent d'altres oficis. Jo tenia un familiar meu, un tio meu, que era colombaire i jo recordo la meva coneixença de Joaquín va ser del 2003 en avant, va ser jo entrar en este. Entonces, aquesta faceta de colombaire molta gent no la coneixia i era una cosa també que ell tenia. Jo estaria parlant tota la nit amb Joaquín, de lo que vaig conèixer i de lo que sabia antes d'ell. Però jo a mi avui no me toca parlar. Avui toca parlar, les persones que van així, ja faran les presentacions. En primer lloc parlarà Martí Domínguez Romero, doctor en Biologia per la Universitat de València, professor de periodisme de la Universitat de València, director de la revista científica Mètode, dirigir la Biblioteca Darwin, escritor especialitzat en divulgació científica, col·laborador de La Vanguardia i premis que té com el de la Generalitat de Catalunya, de la revista i divulgació científica Mètode, premi Josep Pla per el retorn del Voltaire, premi per Prudencio Bertran per el secret de Goethe, premi Cregueig per les confessions de Comte de Buffon i de narrativa té Bestiari, el Pla de Parnàs i el Fracassat, i etcètera. Que té un currículum molt ampli que jo el que me sorprèn és una cosa millor com a mi, és que tants premis que tenen aquestes coses i en València té poc. Tots en Catalunya, és lamentable. Un valencià que tingui ganes d'anar a Catalunya perquè li donen. Això està passant ja fa molts anys. Amplia perquè ell té més facilitat de paraula que jo, perquè jo en públic em poso un poc nerviós i sé parlar molt bé quan no tinc res escrit, però quan tinc alguna cosa em pot poder passar la paraula a Martí. Soc molt nerviós parlant en públic, per tant, passa la paraula també ràpidament i així podem fer fins a un tio que és el gran organitzador i empolitador general, però bé, fa uns anys ja vaig presentar un llibre del tio Joaquim Pérez en el record, que feia l'associació de Joan Gironès, i ja aleshores vaig recordar aquella frase, aquella sentència de Joan Fuster que diu parlar no és exagerar. Si això, aquesta prudència, aquesta cautela de Fuster, la duem a parlar d'un familiar, d'un avi, d'un pare, d'un tio, d'un oncle, doncs aleshores no sols és que s'exagera, sinó que cau en l'exageració més absoluta de la geografia i en la situació un poc desproporcionada. Però bé, com disseu amb un tio Andrés, és difícil dir-li que no i d'alguna manera ven-me així de nou, exagerant, però amb molt de gust de trobar-vos i estar així al Genesi. I a més, m'agrada molt la fórmula aquest apotecari muixeranguer, no sé qui ha tingut, és una bellíssima forma de definir al tio Joaquim. Crec que és fantàstica
la frase i la manera de presentar-lo, l'apotecari muixeranga. Perquè d'alguna manera el genesí és sinònim de muixeranga i a l'inrevés. Hi ha un tant d'indissociable i crec que d'alguna forma representa molt bé el que era ell. Però si algú penseu, imagina que no, perquè tots sou algemesinencs, però si algú n'hi ha despistat, res més lluny del tio Joaquim que fer torre, que posar-se en la torre humana, per castell, diríem, impertinentment, sinó, d'alguna manera, és un joc que era un joc intel·lectual, com tot el que d'alguna forma feia. Fins i tot els coloms. Al darrer colom hi havia un interès quasi darwinista, d'estudi de la natura, de saber. El que d'alguna manera l'esperonava era sempre saber. I crec que el que defineix a mon tio Joaquim, a mon tio abuelo Joaquim, és la farmàcia, l'apotecaria, la botiga de farmàcia. Com sabeu, aquesta farmàcia era un lloc de tertúlia, la Real Botiga, un lloc on se reunien Seguralago, on anava també el meu avi, on anava més endavant Sarrió, on se parlava quasi tot, no de tot, però de quasi tot, on se llegien llibres prohibits, però no molt prohibits, però que hi havia aquest punt de d'eixir un poc de l'ambient estantís, d'obrir les finestres, d'obrir-se al món. En aquest ambient, el tio Joaquim feia d'amfitrió i tota aquesta curiositat de la que hem parlat abans se deia en la seva necessitat de saber, de mesurar, de ponderar, de reflexionar, de matisar. El matís és molt important. No parlar per parlar, sinó voler definir les coses. Per això jo deia que ell era l'il·lustrat del genesí, si voleu, l'apotecari il·lustrat del genesí. I deixeu-me contar-vos una anècdota que d'alguna manera ja vaig contar la darrera vegada, però crec que l'he tornat a llegir i la carta aquella que ara us explicaré i tornar a escoltar la seva veu emocional, crec que és important, perquè definís molt bé el que és. El cas és que ja fa un bon grapat d'anys vaig fullejant el Coromines, el Joan Coromines, un diccionari etimològic de la llengua catalana, en 10 volums realment inesgotables. Si algú s'ha d'anar a una illa deserta, una bona opció de clubs el Coromines, no us avorrireu. El cas és que allí, fullejant, vaig trobar de sobte una al·lusió al valencianíssim apotecari del genesí. I vaig fotocopiar la pàgina aquesta i la vaig enviar al tio Joaquim i dic, preguntant, eres tu? Com no havia de ser ell? El cas és que va passar un temps sense contestar i un bon dia me va arribar la carta. I dia així, estimat Martí Net amb accent. No tinc perdó, però el pitjor és deixar les coses per demà. Només la justificació del meu segon constipat de l'any, que m'ha tingut una setmana al llit, l'única cosa que prova és que obliga un apotecari. Trista herència Gutiérrez que l'abuelo i jo seguirem suportant fins que Déu ens diga prou. I ara anem al famós Coromines. Vam néixer una escola d'estil excursionista, polaines, les voltes de muntanya i un barret de la caqui d'aquells que utilitzaven els oficials de la guerra civil. L'abuela, que coneixia també a la tia Rosita, podrà donar-te idea de la reacció que era previsible front a tan extravagant copiat. Doncs no. Ho prengué com un gran honor, perquè ella intuïa que allò tan raro algo volia dir. I quan ella deia, vaig a fer cas, no hi havia qui la guanyara. Va fer un sopar d'estaripat, que ell va passar indiferent i li va preparar un llit tan blanc, tan envidolat i planxat, com és segur que mai havia emparat el seu cos cansat d'incansable viatger. Me va demanar un home que coneguera bé el terme i els noms dels accidents i un edifici prou alt d'on poder veure el més possible de la rodalia. Vaig buscar l'ajuda d'un llaurador, també corredor de finques. El terrat de la Caixa d'Estalvis, acabat de construir, em va fer de mirador. Portava un mapa que jo no havia vist mai de l'Instituto Geográfico y Catastral, que porta impensables detalls, ple d'errors, com és natural, al transcriure a la llengua imperial el dialecte en què per ací ens apanyem.
Des d'ací el portàvem abans de dinar a Guadassuar, que era l'etapa següent. Me va dedicar el seu famós llibret de Raixa, El que hi ha que saber de la llengua catalana. Notícies d'ell he tingut per Serra d'Or i altres mitjans especialitzats. Esta és la història de la visita al valencianíssim apotecari, que ha tingut la sort d'aparèixer en un diccionari tan famós, més que anònimament. Després de tot, també era anònim que haguera constat com a feina. L'abraçada per a tothom, tiet Joaquim. El tio Joaquim deia moltes vegades: «Xe, quants Pérez Gutiérrez hauran al món?» Era una cosa que l'obsessionava. Però pocs apotecaris, la gent sí. I aquesta és un poc l'anècdota que enllaça amb el punt central que vull tractar, la seva enorme estima per la cultura, que és un poc el que va ser la seva raó d'existir, la seva raó, gran raó vital, a tres nivells: per la llengua, per l'art i per la ciència. Realment, per això, quan parlava abans de que era una universitat, ho diria reconeixement de causa, és a dir, confluïen tots els interessos culturals. Per la llengua sabeu que era un excepcional conversador i que també la natura li havia negat un talent essencial, que era el diàleg. Però jo recordo sempre parlant, fent colpets a la taula per a remarcar els temps, o al braç de la butaca on seia, o a la cama també. I d'alguna manera era difícil introduir una cunya a la conversa, però, com abans comentàvem, t'explicava les històries del poble, les històries de la teua família, de la teua nissaga. Intentava que tu sapigués de qui estava parlant i al final quasi era impossible perquè la filogènia conduïa als inicis dels temps. Però tot allò, totes aquelles històries, les havia amanir amb el seu vocabulari i tenen, de vegades, recorden un poc aquells drames rurals del Víctor Català, el gran escriptor, la gran escriptora catalana. Aquestes històries rurals plenes de profunditat. També era un gran conservador de paraules, un bon degustador de termes. En el seu llibre, Fulles seques, que on recull moltes d'aquestes històries, algunes d'elles jo ja les havíem escoltat a casa moltes vegades, en aquests llibres veu la riquesa del seu lèxic, paraules com aixerretar, prima, bromejar, cocorreig, tintatgellar, manrós, embolejar. No m'estranya que Coromines se quedara la boca oberta. Jo crec que algunes se les va inventar, però això també és propi del món d'inventats. Josep Pla també s'inventava les paraules i després han passat als idiomes dels escriptors. Una d'aquestes històries del tio Joaquim, que me va contar, jo després la vaig adaptar a un conte que es diu Escriure el País, de la sèrie que es va publicar al País, i li vaig dedicar a la bibliotecària del Genesi Joaquim. El seu amor per l'art, sabeu que era un bon dibuixant, dona a fer aquest llibre de les Garales, de la Moixeranga, també les seues caricatures, aquesta facilitat que tindria per a captar l'ànima, el pecat del personatge, no? La supèrbia, la vanitat, la modèstia, la tibiesa, les dificultats. Tenia una enorme capacitat per amb tres traços, que també ho fan els Fulles seques, d'escriure els personatges. Era, en aquest sentit, a mi els dibuixos que més m'emocionen també són els de la Moixeranga. Crec que ell va arribar a la seva màxima expressió, perquè ja condensava tot el seu amor al poble. Estas Moixerangues amb el xiquet, l'Eixaneta intenta agafar l'estrena, són coses realment... I nosaltres, quan arribava la Nadala, tots els anys arribava la Nadala a casa amb meus pares, i jo recordo mon pare comentant-la amb la meva àvia per telèfon, discutint si era millor o pitjor que l'any anterior, grans discussions, i tot això feia que era una situació que esperava un poc la Nadala de Joaquim. I finalment, volia comentar-vos un poc la seva estima a la ciència.
en aquesta botiga del Genesí, també era un lloc de conreu de la ciència. Quan anava a visitar-lo li portava llibres, o quan venia mon pare també li portava llibres de divulgació científica, que ell se llegia i que a més il·lustrava. És a dir, feia dibuixos als llibres, tant a l'interior com en un forrats de paper blanc que jo conservé els llibres forrats pel tio Joaquim. Que es llegia voraçment, a una velocitat que també era molt la seva manera de ser, quasi precipitadament, que podia saber. I aleshores cridava a casa aquesta trucada del Xene! Ja sabies que era ell, era una espècie de corneta Pérez que entrava en la nostra vida i em deia, Martinet, fenomenal, mira que la gent és segura. Estava absolutament enlluernat. Mira que hi ha gent que fa coses al món. No deixa d'admirar-me. Era esplèndid, però un home savi, com a bon home savi, s'admirava. Els necis no s'admiren mai, tot ho saben. En canvi, el tio Joaquim sempre tenia aquesta capacitat de voler saber. He sentit que era un impenitent seguidor dels programes de Duar.c. Era el fan número 1. Era el màxim conseller, això és l'acceptat, el màxim conseller era Joaquim Pérez. També cal dir que aquests llibres li produïen inquietuds, dubtes transcendentals. En algun moment xocava la seva fe religiosa amb la pròpia ciència. Hi havia moments de dubte. I em deia, vols dir-me que no hi ha res més? És com si un tren arribara fins a un mur i no poguera passar. Quin sentit tindria la via? Claro, pues jo diria, pues no sé quina via. Estem parlant. I ahí se produïen aquests moments de dubte, d'incertesa que el tio Joaquim patia de vegades reflexionant, però també és poc que reflexionar sobre això. Quan veig els llibres amb els seus dibuixos, els recorda aquestes converses allí damunt de la botiga, les seves històries i, en definitiva, veig que els dibuixos se van a poc perdent, esborrant pel pas del temps, però la seva memòria hi roman. Crec que aquest és el món de tio Joaquim, el món tio Joaquim, la ciència, la llengua, l'art, la fe, el país, també. Aquest és el seu món. I per això us dic, i també ho vaig dir, que si algun dia el Messi le dedica a un carrer, s'hauria de dir apotecari Joaquim Pérez, tot i que ell diria que això és l'anonimat. Per tant, que proposa l'apotecari Moisès que va a molt més. Gràcies. Que també s'estendrà perquè jo sé que en el tema del Joaquim tindrà un munt que contar-los. Tomàs Pla, com sabeu, és un mestre de la Moixeranga 30 anys, des de la recuperació de l'any 1973 fins al meu relleu, el relleu d'ell i vaig entrar jo. Llavors ell va tindre més amistat amb en Joaquim que jo perquè ja ser molt curta la meva relació amb ell. I ara Tomàs ens contarà unes historietes de les que ell... Un dia jo vaig tractar a don Joaquim més de 40 anys perquè una faceta menys mal que no ha contat Martín és que don Joaquim va ser el meu ordinari d'Algemesí València i València Algemesí, perquè el fill arquitecte era el meu arquitecte també. I en aquells temps, per qualsevol tràmit i paper havies d'anar a València, si no al poble no havia, així com ara no hi d'ací, entonces qualsevol tràmit havies d'anar a la capital i tal. I don Joaquim totes les setmanes feia un viatge a la setmana a casa el fill, a dinar o el que fora, i ell d'ací per allà portava el meu i d'allà per ací per el fill. Bueno, jo he preparat un poc per no fer-me pesar, perquè la nit em porta. Esta nit, d'alguna manera, la Moixeranga del Genesí s'allibera un poc del deute que tenim pendent en Joaquim. Un deute que no és altre que el reconeixement a tot el que va ser don Joaquim per la Moixeranga,
A partir d'ara l'anomenaré com sempre l'ha anomenat la Xenesí, Don Joaquín, que és com l'hem nomenat quasi tots. Sempre el tinguérem al costat en tot el que li demanàvem, especialment pels dibuixos. Cap repetit, tots diferents. Em resulta molt difícil resumir totes les vivències i anècdotes que vaig tindre amb ell, i per a una persona no massa preparada com jo és un problema. Així tot procuraré ser el més breu possible. L'any 1973 fou l'inici de la recuperació del nostre banc. Als pocs anys, don Joaquín ja em deia allò de no sabeu el que haveu aconseguit. En 1973, els festers encarregats d'organitzar les festes de la Mare de Déu de la Salut foren els del barri de la Muntanya. Don Joaquín era el president. Ells tingueren el detall d'obsequiar-nos a cada mutxaranguer amb un pergamí emmarcat, cadascuna, amb el nom de cada participant, com un reconeixement dels festers. La mutxaranga, en els primers anys, anava fent-se ampla i alta, i ja eren contractades per anar a diferents llocs. Com no puc anomenar els lots, en aquest acte em limitaré a anomenar uns quants. La mutxaranga, en els primers anys, anava fent-se. En 1974 ens convidaren als actes oficials del 9 d'octubre en la processó cívica de València. Quina emoció quan al mateix temps que era hissada la senyera al balcó de l'Ajuntament com a culminació de l'esdeveniment, la mutxaranga tenia l'alta plantada. La meva agradable sorpresa fou quan al meu costat estava un altre fill predilecte del Xenesí. Em referisc a don Martín Domínguez, cunyat de don Joaquín, amb vestit de mulat negre i plorant d'emoció. Eixe moment no l'oblidaré mai. La mutxaranga ja era coneguda i reconeguda. Les actuacions fora de la nostra ciutat es multiplicaven. L'any 1977 tornaren a ser festers els del barri de la Muntanya, com sabeu, van de 4 en 4 anys i del 73, 4 i 5. I es va fer una publicació en forma de pergamí titulat Romans del Mutxarangueret, escrit per Ramon Barberà, aleshores escolàpic. I, com no, enriquit per dibuixos de don Joaquín. A partir d'ahir ja li demanàrem a don Joaquín que ens preparara les felicitacions de Nadal, que eren molt esperades, principalment pels dibuixos. En 1978 ens invitaren a participar en les festes majors de Vilafranca del Penedès. L'amic per sempre, Eloi, està present a la sala, fou el que així anomenem fester major a les festes del seu poble. Des del dia que la mutxaranga acordà que sí que actuaria en Vilafranca, jo no dormia, pensant on ens havíem clavat. En una de les meves visites a la farmàcia li vaig fer el comentari a don Joaquín, pensant jo en buscar una excusa que fora suficient per a llevar-nos de damunt tal idea. Pensava que no hi havia punt de comparació entre els imponents castells i les mutxarangues. I li vaig dir a don Joaquín: estos li donen corda als rellotges dels seus campanars fent castells. On anem nosaltres aquí? Don Joaquín em digué que no havia cap excusa, que havíem d'anar, que aquella gent era molt agraïda i segur que quedarien molt bé. Passaren en tornar aviat de l'actuació, és que ho ha abreviat molt. En tornar a Xenesí tenia tantes coses que contar-li a don Joaquín que ens passaren mig matí parlant a la seva farmàcia. Entre altres coses li vaig comentar si li pareixia normal que un català li donara un xeque blanc a un valencià, firmat per a gastar els gastos d'aquest viatge. Conta l'anècdota que el senyor Eloi era el fester major i any a Vilafranca i l'home fent l'actuació i l'home no podia estar atenent a la mutxaranga i les altres coses que tenia. I vingué a acomiadar-se de nosaltres
a un restaurant que es portaren a sopar de molta categoria i me diguessin este xec a firmar, i jo me vaig quedar sorprès perquè la relació meva encara en l'oi era molt xusteta. Jo dic, això m'ho creuré, així o no? Perquè donant un xec en blanc, quan s'acaba tot, entres i pagues els fas el que sigui. I això ho vaig contar a don Joaquín. I don Joaquín em contestà que els catalans no són gent del potet. Després vingueren uns anys molt roïns degut als canvis polítics, durant els quals la Muixeranga era una peça codiciada per uns i per altres. Don Joaquín em digué que hauríem d'anar amb molt de compte i que si la Muixeranga es mantenia al marge de qualsevol tendència, tot passaria com una nuvolada d'estiu. Ara és un bon moment per a recordar les paraules que escrigué don Martín Domínguez, publicades en un article de l'Hoja de Lunes titulat Urnes, dedicat a aquestes persones que volien polititzar-ho tot. El llegiré com es publica en l'Hoja de Lunes. I només al final, perquè l'article és molt llarg. Diu, venid al genocidi, venid cuantos gustéis de las cosas sencillas, elementales, pueblerinas, auténticas. Venid, escuchad y ved nuestra Muixeranga, abriendo siempre las tres profesiones. Comprobaréis que no necesita nada más. Se basta con ella misma. Su belleza, su fuerza radica en su casta desnudez. No le colguemos cualquier irreverente perifollo. No la manoseéis más, que así es la rosa. Este artículo es conclusió que jo tracto del personatge el motiu central d'aquest reconeixement que la Muixeranga celebra en aquest acte. Don Joaquín deia que no tenia teulada, que les teulades eren el final d'un edifici. Jo moriré sense teular. Sempre hi haurà alguna cosa per aprendre, és de veres. Era un home que sempre volia saber més. En una altra de les meves visites a l'apotecària vaig veure quasi arribant que discutien el iaio i el net Andrés. Aquest últim em va fer senyals de l'altre costat de la finestra que passara per a que entrara on estava ells. El cas és que el net estava intentant ensenyar al iaio a utilitzar l'ordenador en 90 anys i pico. Don Joaquín es posà nerviós perquè no acabava de dominar-la. I li vaig dir, don Joaquín, vostè on va a aquestes hores a l'edat que té en ordinadors i tal? Don Joaquín, jo no el coneixia gens. Antes, l'ha tratat molt i don Joaquín sempre ha tingut, crec, dos versions, crec. Li vaig dir que quina falta li feia. Em recorda que don Joaquín jo no el coneixia i li vaig contestar és que Marisa les tenes en casa. El fill Andrés me deia, tu no el coneixes. Jo dic, jo no el conec com tu, però va tastar. L'any 2000, la Muixeranga celebrà l'efemèrides d'haver plantat per primera vegada l'Alta de Sis i aprofitarem l'acte també per homenatjar a l'inominable amic Eloi, anomenant-lo Muixeranguer d'honor. I pensàvem per tal ocasió que don Joaquín fera un dibuix per a donar-li més emotivitat a l'acte. Encàrrec que don Joaquín acceptà amb il·lusió. Per això hem demanat una foto de l'amic Eloi i es posà mans a l'obra. Una vegada fet el dibuix, don Joaquín em cridà per arreplegar-lo i quan me'l mostrà em preguntà
si li semblava. Li sembla. Jo, de broma, però que tampoc se podien gastar massa bromes a la li vaig dir, dic, home, li sembla més a Eloi que a José María el Tempranillo, company. I que has de pensar que el dibuix que ja tenia fet, jo dur-lo a la impremta i el va fer en 100 trossos. Va, vostè què ha fet, Xer? No li tinc que gastar més mai ni una broma. Vine a la nit. I vaig anar per la nit ja a replegar-lo i el tenia. És que no està. I quan vaig tornar a per el retrat, li vaig dir, veu vostè com tot és millorable. Però vostè encara no ha acabat. Ara ha de preparar el seu discurs per a l'acte. Ell començà a excusar-se en que si era massa major, que si hechos opars li pareixen muntanyes. Jo li vaig assegurar que per això que no calia partir. Que el discurs el faria ell, el firmaria ell i el llegiria jo. I així les ovacions serien per a mi. Jo sabia que ell jugava jo en avantatge, perquè ell jo sabia que no tenia que fallar. Estava guai pel mig, clar. Després de tant de temps, em pregunte, si haguérem tingut a don Joaquín aquests últims anys entre nosaltres, quants escrits, quants dibuixos més tindria? Com haguera gaudit ell de tots els alts honors que la nostra festa major ha aconseguit? Ara lliga un poc el que em deia ell, que era una persona sense teulada. Està clar que la persona que té teulada està morta viva. He d'acabar no sé com. El meu curt parlament, de moment els diré que no pense construir la meva teulada. Felicitar al poble del Genesí per haver tingut la sort de comptar amb un home de les condicions de don Joaquín. A la Muixeranga per haver-lo tingut com a col·laborador i amic. Don Joaquín ja té la seva teulada acabada. Tota la seva història, tot el seu treball dedicat al seu poble ja està a bon resguard dins d'aquest edifici elaborat per ell. Construïm cadascú el nostre edifici. La teulada ja l'acabaran els que vinguin després. A la família, sobretot, enhorabona. Moltes gràcies. Parlarà Andrés Pérez, fill de don Joaquín, apotecari heredeu i muixeranguer no actiu, però sí de cor. Doncs ara parlarà ell. Jo vull reportar-me al pap. Estimats assistents, després de la presentació de Martí Domínguez i la ressenya de Tomàs Plat, poc o molt poc puc afegir. Res més que el fet, un cop més, de poder seguir en la línia de mantindre la memòria del que fou, sobretot, el meu pare i amic de tot el món. Agraït als col·laboradors literaris Martí Domínguez, Josep Antoni Domingo, Lluís Escartí, Vicent Josep Escartí i els muixeranguers de tro, Eloi Miralles, el mestre Tomàs Pla i Joan Beltrán i tots els altres muixeranguers. En l'edició d'aquest llibre, amb disseny i muntatge de Salvador Montiel i un servidor, i molts amics que, repetint les paraules de Joan Beltrán, no han pogut vindre, bé per motius de treball, bé per motius de salut. Vicent Escartí, Enric Llut, Vicent Ramon García, l'alcalde Triomple, i jo tenia una noteta per si Leonardo, ja complit, venia o no venia, doncs ho tinc que anomenar. Per motius laborals o de salut no han pogut. I mos demanaren, igual que a Juan, que saludàrem a tots els que han vingut a acompanyar-nos. Aquest llibre s'escriu en els actes de celebració dels 40 anys de la recuperació de la Muixeranga, en què s'exalta la presència dels muixeranguers des de l'any 1973
y la colaboración de Joaquín Pérez Fons, com li agradava que li diguessin. Moltes gràcies i bon any. Bueno, com el llibre no el podem veure, sí que hem preparat un xicotet de vídeo d'algunes fotos, sobretot les fotos de felicitacions de la Moixeranga en Nadal. I ara ens eixiran ahir i després, en acabar, tocarem l'himne de la Moixeranga, i ahir fora farem un vinet, un cava de la Moixeranga que tenim preparat. Ara apagueu la llum, si m'està recordant que aquí damunt veig una figureta de ceràmica i una de tantes facetes que tenia. Aquesta va ser una que va fer uns moixeranguers ahí representats, que està ahí la ceràmica de les que va fer, que ell feia de tot. Jo la veritat és que suposo que li pegava tot. Això és la veritat de les que ho diguera. Aquesta ceràmica és d'ell.